directe, tant a Facebook Live, que us tinc per aquí a baix, com per Instagram, que us tinc per aquí a dalt. I avui, que és dilluns, sabeu que sempre dediquem aquesta estoneta, que aviat canviarà, de fet, a partir de la setmana que ve canviarà, encara de mirar com ho faig, per explicar una miqueta més aquest consell del dilluns que jo faig a primera hora del dematí. I avui el consell de dilluns va sobre un tema més de cuidar les nostres relacions personals amb la gent que ens envolta, d'acord? Aquí ja comença a entrar la gent i ens saluda. Hola Maria, com estem? I el cuidar les nostres relacions personals avui ho fem a través de les abraçades, d'acord? I aquí també, Psicòloga 42, que clar, aquesta és la putada quan us poseu noms que no són el nom, però jo diria que sé qui ets, Vicky, què tal? Doncs el consell de dilluns d'avui us deia, fes una abraçada a algú que t'estimes, val? Algú que t'estimes pot ser, ja sabeu que jo sempre vaig amb els meus temes de parella, però pot ser una família, un familiar, pot ser un amic, pot ser, no sé, inclús algun company de feina, depenent de qui necessiti l'abraçada, Doncs, per què? Perquè sovint, amb les abraçades que fem, podem transmetre moltes coses. I a més, avui en dia, sembla que ens vinculem com molt ràpid amb la gent del nostre voltant i llavors anem com molt a correcuita. I avui és el dia en el que reivindico o aprofito perquè qui vulgui reivindicar amb mi pugui reivindicar doncs el poder abraçar, però una bona abraçada, no allò de així i ja està, sinó fer una abraçada amb algú, doncs d'acord, no? La Vicky diu que m'envia una abraçada a mi molt grossa, Vicky, te la torno, i de fet, quan he publicat aquest matí el consell a xarxes per Instagram, algú ja s'enviava abraçades virtuals, no? Doncs també, per què no? Aprofitem-ho i fem abraçades virtuals a la gent que tenim pel nostre voltant. L'Edu ens diu abraçades per superar el dilluns post-carnaval i això ens ho diu a través d'Instagram. I sí, és veritat, ja sabeu que jo la setmana passada ja us parlava del Carnaval de Torelló, els que som de Torelló doncs sempre estem el dilluns després de Carnaval amb aquell moment tan dur que és reprendre la feina després d'un cap de setmana fantàstic, i per què no? Per què no fer una abraçada amb algú per poder-li donar ànims per superar una setmana que es preveu una miqueta dura després de tota aquesta ressaca carnavalera que portem, almenys els de Torelló, i em consta que d'algunes altres poblacions de tot el poble. Mireu, fantàstic, aquí l'Oriol saluda en Pol, l'Oriol també em saluda a mi, hola, la Vicky diu que li agraden molt les abraçades i que les vol, o sigui que aprofitem aquest moment per abraçar tota la gent que tenim al nostre voltant i que a vegades ens n'oblidem. Què sol passar, per exemple? En aquest moment o quan comencem una relació de parella, ens abracem, ens toquem, el contacte és molt, molt, molt important, no? A mesura que passa el temps, perdem aquest tocar-nos. I ara no estic parlant de res sexual, estic parlant d'abraçades em surt nyonyo, però abraçades d'amor, abraçades de estic amb tu, estic al teu costat, t'estimo, val? I això, a més, si ens hi fixem, a mesura que ens anem fent grans, ja no només passa amb una relació de parella, que al principi sembla que la cuidem molt i ens tornem més bojos per abraçar i per tocar-nos, sinó que també ens passa com a persones. És a dir, mireu, un nadó, primera que surt de la panxa de la mare, que està 24 hores del dia en contacte constant amb la seva mare, d'acord? En el moment en el que un nadó surt al món, sabeu que va haver-hi un temps, encara hi ha professionals de la salut i de la salut ginecològica, no?, que encara ho diuen i hem de vigilar quins missatges donem, Hi havia aquest no l'agafis gaire, no fos cas que es malacostumi. Que es malacostumi a què? A que se senti estimat. Doncs benvingut a que es malacostumi a això, perquè sentir-nos estimats és una de les millors coses que ens pot passar en aquesta vida. Quan de cop i volta passem d'estar 24 hores en contacte amb la nostra mare,
som nadons i també la gent ens toca molt. Quan som nadons, la gent té tendència a voler abraçar nadons, tocar-los, petonejar-los, és a dir, que el contacte també és molt gran. I és molt bo que, sobretot, les persones amb qui hi hagi una vinculació directa, per exemple, els pares, les mares d'aquesta criatura, el toquin moltíssim, d'acord? Perquè tampoc és lògic passar de que estiguis 24 hores al dia en contacte constant, que de cop et deixin amb una cuneta, i no una cuneta de la carretera, sinó una cuna petita, i que allà ningú et digui res. Val? Per tant, és molt bo agafar, tocar els nostres nadons, d'acord? Passar-los aquest contacte, fer aquest pell en pell, i a mesura que una criatura es va espavilant, l'anem deixant de tocar. Val? Passa l'època segurament de l'adolescència, que és quan els adolescents es retoquen molt més, val? Quan arriben aquestes primeres relacions, on també el contacte és com molt impetuós i realment aquesta necessitat de tocar-se hi és, però si us fixeu, a mesura que ens anem fent grans, el contacte té tendència a desaparèixer. La nostra gent gran la toquem poc. Diuen que quan som molt petits toquem molt els nadons, però a mesura que ens anem fent grans, és a dir, la comparació de com toquem a un nadó a com toquem a una persona gran, doncs és molta diferència, hi ha un salt brutal. Per tant, aquí hem de reivindicar que aquest contacte físic, que a més amb el contacte físic ja no només emocionalment ens podem comunicar i dir-nos moltes coses, sinó que, a més, transmetem molt vincle i això és molt important, tant per un nadó, que sembla que això ho tenim molt clar, com per una persona gran. Per tant, jo avui us recomanaré, ja posats a fer, ja que estem aquí, parlem de que les persones grans no se les toca tant, doncs per què no escollir aquesta setmana cuidar una mica més amb més detall les persones grans que tenim al nostre voltant. Per tant, jo us convido a que puguem tocar-nos entre d'altres. Mireu, Instagram, la Bea ens diu reivindicar el contacte, els vincles. Fantàstic. I Aida, t'agrada el consell d'avui? Me n'alegro moltíssim, perquè realment és això, és a dir, a vegades no som conscients de la importància que té tocar-nos, de tot el que ens podem dir a través d'una abraçada. Suposo que heu sentit a parlar que hi ha persones en el món que es dediquen a abraçar. Que hi ha la Amma, per exemple, que és una dona que a través de les seves abraçades transmet moltíssimes coses. I quan ens fiquem dins d'una abraçada, poden passar coses espectaculars, no? Deixar-nos anar més emocionalment, sentir que estem molt vinculats amb l'altra persona, sentir que ens estan donant suport, que ens estan estimant. Per tant, aquesta setmana reivindiquem una mica les abraçades, val? Convido a tothom que tinc per aquí pel Facebook, que també saluden, hola Jordi, i a tothom que hi ha també per aquí per Instagram, i a la gent que vegi aquest consell després, quan quedi gravat i quedi repartit per aquí per les xarxes, que abraceu a la gent que teniu al vostre voltant, d'acord? Per tant, jo m'acomiado de moment de la gent de Facebook, tot això quedarà penjat al YouTube d'aquí una estoneta, d'acord? Ens veiem la setmana que ve al Consell de dilluns, val? Moltíssimes gràcies per compartir aquesta estona amb mi, ja sabeu, aquesta setmana i a partir d'ara, sempre que vulgueu, abraçar moltíssim a la gent que tenim al nostre voltant, d'acord? Adéu!